Juan Salvador Gallaga Sastre. Juan Salvador nos ha traído un montón de producto encurtido, y es sobre lo que va a versar. Y él es gastrónomo y estudioso de la cocina tradicional. Juan Salvador trabaja por la recuperación y renovación de platos antiguos. Es autor del libro Cocina con Historia, Recuerdos de mi infancia, donde rememora sus vivencias de la infancia acompañadas de recetas tradicionales de antaño. Es el momento de recuperar producto cero y sobre todo saber cómo se hace, cómo se hacían nuestras abuelas, nuestros antepasados, porque casi todo esto viene de los romanos y al final pues se ha ido perdiendo, pero cuando pruebas un encurtido como esto que voy a hacer yo, luego dices, Dios mío. Bueno, el tema de encurtir, tot el món sap que es tracta de sometre els vegetals o algun tipus d'herbes mengívoles a lo que és la solució de sal, i alguns li añadim vinagre i altres provoquem que aquesta solució salina faci el vinagre. Saber com tenim que conservar les coses que antes només havia en l'estiu, perquè no havia neveres, per tant estem parlant sempre de productes de temporada. Tampoc raïmet de pastor, per exemple, n'hi ha tot l'any, perquè hi ha un moment que espiga, com és, per exemple, ara el fenoll marí està espigant, per tant no era hora d'agarrar-lo. Dir-lo, posar-lo en salmorra, i a partir d'ahí tindre-lo per tot l'any. Nosaltres li diguem als valencians carlota a lo que és la safanòria que no és morada. I si en canvi a la safanòria moral li diguem safanòria. Entonces, quan tots són safanòries, no? Però bueno, és un cas curiós, i la safanòria sobretot està fent-se en la part de la muntanya, l'Alcoià, el Comtat, tot això, encara està molt arraigat el fer conserva d'encurtit.